Aquest diumenge s'ha fet un gran esdeveniment al camp de futbol de Premià de Mar, la presentació del futbol base del club, una part molt important d'aquesta entitat. I nosaltres no ens l'hem volgut perdre. La jornada ha començat a les 10 del matí. Tot i que des de primera hora ja hi havia jugadors i, com no, un gran equip d'entrenadors i directius del club que han estat preparant l'esdeveniment. Els nens i nois dels equips base han anat sortint cridats pel seu nom, del túnel de vestidors, com ho fan els jugadors dels més importants equips de futbol, i s'han anat situant en línia amb els seus entrenadors i físios enmig del camp fins formar un gran mosaic. En acabat de les presentacions s'han fet els pertinents passes de micròfon on el senyor alcalde, en Miquel Buch, ha volgut donar un toc de màgia nadalenca anunciant que, tot i no ser tan proper com esperaven i voldrien, en un plaç de 2 anys aproximadament, el camp de futbol tindrà les seves tan esperades obres de renovació, entre les quals hi ha un pàrquing soterrat. Els delegats i presidents del club també van tindre el seu minut on van voler fer un gran incís en la importància dels objectius humans que el club té sobre els seus jugadors, així com agrair l'esforç i la dedicació dels pares i mares que setmana rere setmana porten els seus fills als entrenaments i es desplacen, sovint, a poblacions llunyanes on els toca partit, perquè els més menuts puguin gaudir d'aquest gran esport. A nosaltres no ens queda més que agrair la invitació per part de la Junta Directiva a ser partícips de tan important esdeveniment i desitjar-los que segueixin amb aquest esperit de superació i de gran humilitat.